és difícil parlar entremig d'aquests dos. Per tant, ja em perdonareu que no sàpiga massa defensar-me gaire bé. Però em defensaré, com és el que ens toca fer aquests dies, no? Perquè a mi m'han demanat que parlés perquè sóc un com vosaltres, com els que esteu tots aquí. Jo sóc una persona que va a les concentracions, que va a les manifestacions, que penso que ens han trepitjat la dignitat, que el dia 1 d'octubre vaig estar en una mesa electoral i vaig tenir por, com molts de vosaltres, però vaig pensar, qui és valent? El qui no té por, no. És valent el qui domina la por. I això és el que vam fer nosaltres, dominar la por. Aquest dia 1 d'octubre vaig tenir uns sentiments contradictoris a dintre que penso que són els que vam tenir tots vosaltres, els que vau tenir vosaltres, i perdoneu si parlo pels qui no ho senten així. I és que vam tenir aquesta por que vam dominar i ens vam sentir al mateix temps orgullosos del nostre poble. Des de Milà, que tinc uns parents, em van escriure, quan van veure les fotos de les primeres bastonades, em van escriure i van dir orgullosos del nostre poble. I això és el que va passar, que estàvem orgullosos del nostre poble. Cadascú de nosaltres ha de fer allò que pugui fer. No està obligat a més, però una mica de rauxa. Sempre podem fer una mica més del que pensem que podem fer. Doncs fem aquest pas. Siguem assenyats, però siguem agosarats. Tirem una miqueta més endavant. Cadascú de nosaltres, tots i cadascun de nosaltres, tenim alguna cosa a fer, començant pel nostre entorn, per ser, evidentment, respectuosos. Volem respectar, però, escolteu-me bé també, no hi ha respecte si tu no respectes, però si no respecten, tampoc no n'hi ha. Siguem respectuosos, però demanem respecte també. Som vosaltres, cadascú de vosaltres, jo també, jo sóc un de vosaltres. Nosaltres defensem el nostre poble. I ara no cal que ho dubteu, ho estem veient aquests dies. Qui pot defensar el nostre poble? Tenim un president a l'exili, no un expresident, tenim un president a l'exili. Uns consellers a la presó. Creiem que podem fer.
i crec que així ens en sortirem. Costarà, però ens en sortirem. Mireu, vull acabar, perquè no sóc jo la que he de parlar més ni molt menys, dient això. Estem sofrint, estem lluitant, però tornarem a vèncer.